entrevista, Zapatero i Hereu han refrendat l'ordre ministerial que porta data del 27 d'abril i que publicarà el BOE de forma imminent, per la qual se cedeix totalment el castell de Montjuïc per destinar-lo a Centre de la Pau. El text fixa un termini de 3 anys per buscar una altra ubicació a les antenes i al personal militar que hi ha actualment al castell, i alhora diu textualment que han d'onejar les banderes de Barcelona, Catalunya, Espanya i la de la Unió Europea. L'alcalde de Barcelona ha defensat aquest acord bilateral perquè considera que és més efectiu que la via parlamentària. Y hemos llegado a un punto de acuerdo que me parece absolutamente satisfactorio, que rebasa las expectativas que había, de manera clara. Ya sé que tenemos elecciones dentro de un mes, pero la vida continúa y la vida sigue. Entonces yo prefiero llegar a acuerdos. El acuerdo no existía hace 7 meses, no existía hace 2 meses, ha existido ahora. Y es cuando hay acuerdo que se presenta.